Jo crec que no estic en res que no se sàpia dels nombrosos escàndals als que ens ha somès en els últims anys, però sobretot en l'últim any, la família real. La imputació de la infanta, el cas Indargarí, este senyor caçant elefant, el tema Corina, el seu immens patrimoni, el seu no pagament de l'herència. La veritat és que és prou interminable. Tampoc s'entén que en un estat democràtic n'hi hagi una figura, que és la d'este senyor, que sigui inimputable penalment. La institució de la monarquia és antidemocràtica, caduca, obsoleta i anacrònica. Nosaltres no demanem ni una altra cosa, que és que se complisca l'article 92 de la nostra Constitució, que diu clarament que se poden fer referèndums per a decidir qüestions fonamentals per al nostre estat. Els socialistes compartim, com no pot ser d'una altra manera, els valors del republicanisme. Jo crec que no és el moment de plantejar ara referèndums sobre la manera d'organitzar-nos a l'Estat, que en aquests moments qualsevol pregunta podria tindre també una contestació fruit d'aquests moments. Respetem que la gent vulgui parlar d'això, però nosaltres no anem a donar-li avui l'aprovació en aquest plenari de la Diputació. Gràcies. Jo compartís el fet de lo que s'ha dit per banda del portaveu socialista en qual que no és el moment. I nosaltres, per supost, anem a votar en contra de la moció. I a mi el que me fa por el senyor Orengo és que la por que se té a que n'hi hagi un referèndum és que precisament aquest referèndum reflexe que el que vol l'estat espanyol és una república i no una monarquia. Jo crec que aquestes coses se tenen que plantejar d'una altra manera, buscant consensos per a que els canvis se puguen produir. Com ha coincidit en el senyor Orengo, el poble no es demana altra cosa. No ens demana això. Nosaltres se definim esquerra, és que nosaltres som l'esquerra i venim a defensar així les postures de l'esquerra. I uno és el que fa, no el que diu que és. Vostès defensen els valors del republicanisme, però no me voten la moció. Vostès també estaven a favor dels drets dels treballadors, però es feren una reforma laboral impressionant. Vostès també estaven a favor de la sanitat pública, però feren una llei de contractes a nivell estatal que ens ha servit per a privatitzar. I vostès també estaven a favor de la dació en pagament, però resulta que quan Esquerra Unida la presenta en les Corts Espanyoles, vostès ens la votaran en contra. Uno és el que fa i no el que diu que és.